Després de dies i dies pujant a nivells estratosfèrics, tots els indicadors epidèmics segueixen millorant i els contagis ja estan per primer cop des d'abans de Nadal per sota dels 350 contagis setmanals. Per exemple, aquí al Cap Garrotxa, durant el pic fort, igual estàvem detectant nosaltres aquí 100 positius al dia tranquil·lament. Ara estem amb una mitjana de 5, 7, 10... Molt menys, encara en fem, però ha disminuït molt. I és que un dels hàndicaps d'aquesta sisena onada han estat, sens dubte, l'allau de contagis també entre professionals. Aquest cop és quan hem tingut més professionals que s'han afectat per Covid. Encara en tenim algun que ha estat o que està pendent o que ha sigut contacte i està encara amb PCRs i d'allò. La veritat és que hem tingut sort i han anat venint una miqueta per setmanes, no? Quan anàvem recuperant alguns, anaven caient d'altres i ho hem pogut anar portant força bé dins de lo malament que estàvem, no? I de la pressió que teníem, perquè clar, també teníem que tancar alguna agenda per posar més personal a respiratori. I també una de les diferències de la resta d'onades han estat els tests d'automostra i el recolzament de les farmàcies. Aquests es van començar a vendre de manera lliure abans de les festes de Nadal. No va ser, però, fins a principis de gener, quan les farmàcies podien notificar salut als positius. Del 10 de gener al 7 de febrer es van realitzar un total de 4.155 tests supervisats que van permetre detectar més de 500 positius. Les 11 farmàcies garrotxines adherides al programa van poder notificar més de 2.600 tests positius fets a domicili a salut. La veritat és que ara és el primer cop que ara tenim els mòduls amb una certa tranquil·litat, anem encara fent visites, però per sort el fet aquest de que la gent s'ho faci a casa i s'autodiagnostiqui i que la clínica sigui lleu, en lo normal és que si estan vacunats i d'allò, la clínica sigui com un refredat, per tant la gent ja no necessita de visita mèdica i això ens ha descongestionat moltíssim. Llavors a respiratori ara tenim molta menys pressió perquè la gent ja s'ho fa més a casa i el fet aquest ens permetrà ara poder treure personal de respiratori, poder obrir més consultes i gradualment esperem, donarem encara un temps de marge a veure com evolucionem ara després de l'obertura de les noves, de tota les treure totes les restriccions i tot, donarem una mica més de marge per prudència, però la nostra idea és ja poder-ho anar gradualment treure. El fet que la variant Omicron sigui menys agressiva però més infecciosa i també gràcies a la vacuna han contribuït al fet que pràcticament tota la població, incloent-hi els col·lectius de més risc, tinguin protecció contra el Covid, si més no, contra les formes més greus de la malaltia. Això ens ha portat un optimisme que ens fa pensar que en un temps recuperarem la normalitat. El fet de que la clínica sigui molt més lleu ens ha anat molt més a favor de que puguem ja realment veure la pandèmia com una malaltia més. Si no tenim la mala sort de que aparegui cap variant rara molt més complicada a nivell clínic, que esperem que per lo que diuen no hauria de ser així, doncs ja pugui ser d'aquí un temps com un refredat més o bueno, un grip, un refredat, no?